anem a repetir la classe de raons trigonomètriques perquè no m'ha quedat massa clar. Vaig a fer una xicoteta explicació per a afiançar molt bé quines són sinus, cosinus i tangent d'un angle. Val? Primer us repetiré més o menys la justificació de per què existeixen. La justificació és la següent. Mira, si tu tens dos rectes que es tallen, aquestes dos blaves, val? I tu a aquestes dos rectes que es tallen, que per tant formen un angle alfa, les talles repetidament per rectes paral·leles, paral·lela, resulta que pel teorema de Tales, el quocient entre esta longitud i esta és la mateixa que entre esta i esta. Això és el que diu el teorema de Tales. I jo puc repetir això totes les vegades que jo vulgui. I este tros, partit este tros, és igual que este tros entre este tros que este. És a dir, si això ho traslladem a triangles rectangles, què obtenim? Dos triangles rectangles. Què obtenim? Si tenen el mateix angle, i estos són dos triangles rectangles, i per tant, este és paral·lel a aquest, extrapolant el que acabem de dir del teorema de Tales, resulta que este costat dividit entre este és igual a este entre este. És a dir, són proporcionals. De fet, són triangles semblants. I a més, este quocient, que sempre és el mateix, no dependrà de la grandària del triangle rectangle, sinó que només dependrà de l'angle. D'acord? Sempre que siguin rectangles. Per tant, jo tinc este costat, i este costat, este costat, i este costat. I acabem de dir que la divisió dels costats sempre serà la mateixa. Siga quina siga la grandària del triangle, només depèn de que siga un triangle rectangle i d'este angle. Si canviem l'angle, evidentment, ja no se complirà el teorema de Tales, com acabem de dir abans. Val? Bueno, si esto sempre és constant, anem a posar-li un nom, i aquest nom serà tangent de l'angle. I aquest número sempre serà el mateix. Bé, dit això, quantes divisions podem fer en este triangle? Bueno, la primera cosa és que hem de definir com s'anomena cada costat. Sempre, el més llarg es dirà hipotenusa. H de hipotenusa. Per tant, estos dos són els catets. El castet que estiga al costat de l'angle, al costat, es diu costat contigu. Ja abreutjarem CC. Costat contigu. Igualment, el que està enfront s'anomenarà costat oposat, perquè està enfront. Costat oposat. Molt bé. Doncs, quants quocients, quantes divisions podem fer? Bueno, doncs podem fer la que hem fet abans, costat oposat partit costat contigu, o catet oposat partit catet contigu. Això li anomenem tangent, i que depèn de l'angle només. Perquè s'anomena raó trigonomètrica, perquè una raó, recordeu que simplement és una divisió entre dos nombres, i esto és la divisió entre aquestes dues quantitats, per tant és una raó. I per què trigonomètrica? Perquè depèn de l'angle. Bueno. Quantes divisions més podem fer? Bueno, doncs està clar que podrà estar la hipotenusa també. Podria dividir l'oposat entre la hipotenusa o fins i tot el contigu entre la hipotenusa. Com s'anomenaran aquestes dues que a més són molt paregudes perquè tenen la hipotenusa baix? Doncs precisament són el sinus i el cosinus. I com sabem quina és quina? Bueno, com sabem quina és quina? Bueno, jo tinc un truc que és catet contigu cosinus. I l'altra és el sinus. I les dos que s'assemblen en el nom són les dos que s'assemblen en la forma, les que tenen la hipotenusa dividint. Bueno, doncs aquestes són les tres principals que nosaltres anem a treballar i que estan en la calculadora. Les teniu així. Sinus, cosinus i tangent. Sen, cos i tan. D'acord?
anem a treballar això. Anem a treballar especialment dos triangles en els quals coneixem els angles, que són el triangle equilàter i, per tant, tres angles iguals, tres costats iguals. Els angles seran, si són iguals, seran 60. 3 per 60, 180. Si el dividim per la meitat, que serà exactament per l'altura, tindrem sempre un triangle rectangle. I ahí és on sempre tindrem que treballar. Totes les raons trigonomètriques estan definides sobre un triangle rectangle. Això és superimportant. Ahí està l'angle recte, ahí està 60, i com això són 90 i 60, este d'ací seran 30. D'acord? Molt bé. La següent cosa que tenim que veure és l'angle 45, que també és superimportant. Si tu tens un quadrat i el dividisses per la diagonal, si estos són angles rectes, que són 90, al dividir per la meitat són exactament 45 graus. Per tant, ahí tenim un altre triangle rectangle. Se pot dividir així o així, té igual. Val? Per tant, seran, com és un quadrat, ha de ser 45. Així. 45 graus, 45 graus, i l'angle recte, que no se us oblide, sempre amb un quadret. D'acord? Vale. Bé, si esto vale, per exemple, 1 i este vale 1, ja tenim moltes coses. Però me faltarà la diagonal, la hipotenusa, si jo vull trobar les raons trigonomètriques de 45. Què he de fer, per tant? Pues tirar mà del teorema de Pitàgores. Què diu el teorema de Pitàgores? Pues diu que la hipotenusa al quadrat és un catet al quadrat més l'altre catet al quadrat. És a dir, este que no conec és igual a 1 al quadrat més 1 al quadrat. És a dir, x és 1 més 1, 2, a arrel de 2. D'acord? Pues ja tenim ahí totes les mesures per al triangle de 45 graus. I així, què passarà? Pues ahí passa que si això fora una unitat, com l'altura ho partix per la meitat, tots junts seran 2 unitats. 1 més 1, 2, 2, 2, perquè és equilàter, tots els costats són iguals. Per tant, esto valdrà 1, esto valdrà 2, que és la hipotenusa, i l'altura és la que no conec, serà x. Novament, tindré que calcular aquesta altura amb el teorema Pitàgores. Però atentos que ara la hipotenusa és 2. Catet al quadrat més catet al quadrat. És a dir, això passa restant, x al quadrat són 3, x valdrà arrel de 3. Bé, ja tenim ací el primer dels triangles en els quals anem a calcular sinus, cosinus i tangent. Calcularem sinus, cosinus i tangent de 60. Primer recordeu les fórmules. La tangent d'un angle alfa sempre serà catet oposat entre el catet contigu. D'acord? I el sinus i el cosinus de l'angle sempre serà igual al catet oposat partit hipotenusa o el catet contigu partit hipotenusa. Aquests dos són els que s'ensemblen en forma. Bé, comencem per la tangent de 60. La tangent de 60, i ahí hem d'escriure l'angle al qual ens estem referint, serà el catet oposat partit el contigu. L'oposat de 60, el d'enfront, catet contigu, 1. Per tant, la tangent de 60 val arrel de 3. D'acord? Sinus de 60. Catet oposat partit hipotenusa. Catet oposat arrel de 3 partit hipotenusa 2. I què serà el cosinus? Pues el cosinus serà de 60 catet contigu partit hipotenusa. Catet contigu partit hipotenusa. D'acord? Ahí tenim els tres valors. I com podem comprovar que està correctament fet? Pues te vas a la calculadora. Recordeu que en la calculadora ha d'estar sempre ficada en graus. D'acord? No sé si es veu.
els graus. Bueno, i ahí tindreu que ficar, vale, si està en graus, tindreu que ficar, a veure si es pot veure, vale, per exemple, tangent de 60 igual, i m'eix en formato decimal, 1,7320, però si el voleu en formato matemàtic, podeu ficar SD i t'eixirà efectivament arrel de 3, d'acord? Vale. Si voleu que tots els resultats isquen en fracció, el que hem de fer és canviar la configuració de la calculadora. Recordeu, per a canviar la configuració de la calculadora tindreu que donar-li a Shift perquè config està en groc. I Shift està en groc, per tant, funciona el que està en groc cada vegada que li fiques Shift davant. Shift, menú, que és el config, deixen 4 menús. 1 entrada-salida, 2 unidad angular, 3 formato número, 4 símbolo d'ingenieria. Nosaltres necessitem el 2, unitat angular, per assegurar-nos que està en graus, que és el primero, graus hexadecimal, li doneu al 1, i ara repetim i fem Shift, menú, configuració, i fiquem al 1, entrada i eixida. En la entrada i eixida teniu 4 formatos, entrada matemàtica, eixida matemàtica, entrada matemàtica, eixida decimal. La de baix és la lineal, que no us interessa perquè és la de les calculadores antigues, així que ens interessa o la 1 o la 2. Si voleu que t'isca cada vegada el nombre real, el nombre científic és arrel de 3 i no tota la cua de decimals, doncs el que teniu que ficar és entrada matemàtica, eixida matemàtica. Doneu-li a l'1 i ara quan fas tangent de 60 igual, directament t'eixirà arrel de 3. I si tu dius, ai, però és que jo estic resolent un problema i he donat el resultat en metres, doncs de nou li donem a la tecla SD i t'eix en decimal. D'acord? Molt bé. Bueno, doncs podeu comprovar que tangent, sinus i cosinus t'eix això en la calculadora. D'acord?